Sant Jordi inicia tot just avui les seues festes majors en honor a Sant Jaume i Santiago Apòstol. L'alegre volteig de campanes, acompanyat per l'atronador so de carcasses i morterets, serà el pistoletazo d'eixida que anunciarà els 12 dies de festa i alegria per a esta tranquil·la i acollidora població de l'interior del Maestrat. Eixa edició de les festes comptarà, a més, d'una programació ben plena d'actes i novetats amb un quintet de precioses dones que el presidiran, la reina i la seva cort d'honor. Elles, junt a la resta de santjordiencs, s'han bolcat per fer d'estos dies molt inolvidables. I això sí, per algo destaca Sant Jordi és precisament per la germanor que existeix entre els ciutadans, homes i dones, treballadores i emprenedors que treballen per portar endavant tot el que se proposen. Fins a mitjanit, les festes adquiriran solemnitat amb la gala de presentació i proclamació oficial de l'inici de les festes de Sant Jordi tot just esta nit a partir de les 11:30 a la plaça d'Espanya, un acte que estarà presidit per l'alcalde i vicepresident de la Diputació, Lluís Tena, i a la que acudiran nombroses personalitats del món de la política i la cultura provincial i autonòmica. Ja per a demà divendres cal destacar que estarà present el president de la Diputació de Castelló, Carlos Fabra, per inaugurar el nou Centre Cultural Municipal de Sant Jordi.